nostre grup municipal, en col·laboració i coordinació i acord amb els altres grups, hem demanat que s'aturi l'activitat institucional, però és que a més també creiem que és necessari que hi hagi una declaració institucional de l'Ajuntament de Lleida en defensa de la democràcia, perquè estem assistint aquests dies a un estat de setge en què no només hem vist com la policia ha entrat en institucions, en despatxos i en domicilis particulars, sinó que hi ha 4.000 policies que estan als ports catalans esperant-se per actuar. Això, si no té nom, doncs evidentment que se li pot posar, es diu estat de setge. I el que no pot fer l'Ajuntament de Lleida és mostrar-se impassible davant d'aquesta situació. Davant d'aquesta anomalia democràtica s'ha de buscar precisament una resposta que sigui contundent. I des de les institucions, tenint en compte que la ciutadania de Lleida ja s'ha manifestat públicament, des de les institucions més properes, com són els ajuntaments, el que hem de fer és respondre i correspondre a aquesta actitud, i per això insisteixo. Demanem, evidentment se'ns ha contestat negativament, una declaració institucional de l'Ajuntament de Lleida denunciant la situació, reclamant la restitució de l'estat democràtic a Catalunya i, per damunt de tot, permetent que la ciutadania pugui exercir el seu dret d'una manera lliure, com és el dret a decidir.